Ubic Ràdio presenta... Quan tothom se'n va a dormir, surten les bèsties. Benvinguts a la Ressaca Matinera. Hola a tots i benvinguts al tercer programa de la nova temporada de Ressaca Matinera. Com esteu? Avui parlarem d'un tema molt interessant per... Ara, com estem? No, Aleix, no he dit Aleix com estàs, he dit com esteu. Vale, em referia a l'audiència, no m'importa com esteu vosaltres. Doncs refereix-te a l'audiència, bé. Avui- Com esteu? Audiència. Albert, com estàs? Jo bé, gràcies. Avui venim amb uns temes molt interessants. Avui parlarem, per continuar, ja vam encetar la temporada la setmana passada o no sé quan, avui parlarem de compres per internet. Primer us preguntaré si heu tingut alguna experiència estranya, curiosa, divertida, tu dius l'adjectiu, amb les compres per internet. Sexual. No, sé- A veure, no, Albert, és- o sigui, t'està demanant una experiència de compra per internet i tu et saltes amb sexual. bueno, I no pot ser depèn- compra per internet sexual. Com a poder També ser. podria ser, pot eh? ser. També podria ser. Podria ser, però no és el cas, evidentment. Vale. Bueno, fem un petit repàs del que parlarem avui. Primer, comentarem coses estranyes o sexuals que hagin passat amb Amazon o altres comerços locals. de Toma, l'estil. promoción gratis. Llavors, l'Aleix ens porta notícies d'interès qüestionable, totes envoltades del Covid, no fos cas que ens en oblidéssim una mica, i després tornen les Qui és el famoses fake news de Jordi Balaguer. Sento tallar-te, però... Tornen les fake news? Ja són aquí. Tornen les fake news. Així que si us sembla bé, doncs comencem. I si no em sembla bé? Pues et calles, tio. Estem al tercer programa, Albert, tio. Bullying no, Bullying no. Em tens fària. Lo primer, anem a parlar d'això, compres per internet i experiències estranyes que envoltin aquests fenòmens, no? Primer, heu tingut mai algun embolic amb repartidors d'Amazon o qualsevol altra No, jo intento mantenir les distàncies, no embolicar-me amb... Però Encara que sigui molt guapa, intento Una aguantar-me, cosa, la no veritat. ens havies preguntat com estàvem. És que ni preguntes per nosaltres, Bueno, saps? és que Ja no ens estima. Avui en dia la pregunta és com va? Bueno, bé, toquem fusta, que tot segueixi bé, vale, i nosaltres també. Ja, Ui, següent, ja està. I de moment res més. No teniu cap experiència amb repartidors, Bueno, experiències bastantes. però que valguin la pena comentar. És que no... Això ja és més complicat, Això complicadet. Aviam, hi ha el típic repartidor, o sigui, hi ha diferents tipus de repartidor. El majo, el cabronazo i el que diuen que no hi ets a casa quan sí que hi ets. I el que funde el timbre. Exacte. Recordem d'aquest? Bueno, També, i a les 8 del matí, que comença allà... Tens cap so de timbre? No, si vols te'l faig. Bueno, no. Per què pregunto? El Pau no ha de dir I una el cosa. el que t'ho tira pel balcó, no sé on l'hem d'incloure. Et tira les coses pel balcó? Sí. Jo no he tingut l'opció aquesta, eh? Com? Jo és que- Aviam, jo és que- explica'ns això, Pau, perquè... Sí. Això tu, Pau, et passa. Sí. No us ha passat mai? A veure. Jo és que... Aviam, jo és que a casa Hòstia. meva no crec que arribin al No, balcó. jo visc a un 8è pis. Ja, però un primer, per exemple... Mentida. Oh, que mentider! És més mentider el tio? Jo m'he quedat molt pillat i no hi ha una casa. És perquè algú es faci l'idea mental d'un repartidor tirant un paquet a un 8è pis. D'acord. Vale. Situem-nos. Hosti, quin mèrit, Perdoneu. Poder és repartidor a les Olimpiades. Sí. En comptes de llançar... Us en recordeu que a les Olimpiades... Llançament de martell. No, llançament de martell no, és quan la inauguren, que llancen l'arc Sí, la amb el fletxa. foc Sí, i tot una això, fletxa. doncs ara seran paquets d'Amazon. Amazon o Jo vull qualsevol saber d'en comerç. Pau, m'he quedat Sí, inquirit. jo també. Sí, també. ja. Però, què voleu saber? Vull dir, no és tan raro, no? Però imagina que has T'ho tiren demanat... al balcó. Al balcó, Imagina sí. que has demanat Sí. una tele. O Te una, la tiren al balcó. vajilla de porcelana. Bueno, suposo que Vajilla el de tio forma ja pràctica. pensa Clar. una mica, no? En I què... posa fràgil, no? Clar, i el Clar. tio agafa i vinga! No, si és fràgil, doncs no ho deu tirar, no sé. Jo el que m'he trobat, un dia va ser un paquet de roba, vull dir, tampoc era... Bueno, No sé, és igual. un dia també hi havia l'Alexa, us ho he de dir. Sí. Alexa, súbete No sé. al balcó, Jo ho no? veig bastant de maltractador tirar De una moment- noia així de baix a dalt. No sé, de moment us he de dir que funciona. No sé. Potser d'aquí 2 mesos ja no. L'Alexia funciona bé, pel que es veu. Sí, Escolta, sí. jo tinc l'experiència potser de viure en un poble i de perseguir el repartidor amb el cotxe darrere. O Sí, jo també. En plan de... Seguint amb el mòbil per on va, li queden 10 parades, li queden 8 parades. No, clar, aquí potser altres perquè estem en una ciutat més gran, però als pobles, realment, si necessites un paquet a última hora, has d'anar a buscar la furgoneta. Jo em coneixo totes les furgonetes que passen perquè me les sé. Amazon, MRV, moltes no van rotular, apps. Després Ups. va...
Nen! Nen! L'anglès no! No sé, i coses així, vull dir, no... Però la veritat és que mola, anar a perseguir els repartidors i dir, Sí, por favor, molt, tengo un molt, paquete para ti. I no tengo un paquete. Anar a perseguir repartidors. Pobre Jordi, I no se us han equivocat mai quan us han portat un paquet? A mi sí. Mira, perquè jo normalment envio totes les coses a la feina de la meva mare, perquè com que jo per casa a vegades no hi soc, doncs dic... Aprofita per fer una mica de publicitat, Mundo no? Publicitat, especialistes en cine. En sèrio, no? Si no et No, no, no. veuen, Vale. no et coneixen. Doncs ho envio tot al centre de la meva mare. Llavors, jo hi ha coses que a vegades em diu ma mare, hòstia, què has demanat? No sé què. I un cop ens van portar coses dels veïns del costat, però que mai van venir a reclamar. Que és el típico paquete de l'Express de 2,50 €. I quiere? Un cop eren uns auriculars inalàmbrics, Poca un broma. altre eren corretges pel telèfon, i no sé Oh. què A mi el més. que m'estranya és que no fos el Satisfyer. No, Buah. no, això no, això crec que els hi va arribar directament. Després sí que s'ho quedava te mare, no tinc dubtes, No, però sí que... Bueno, o tu, jo no sé les teves orientacions sexuals i cap a on van, Poca però... broma, que diuen que és l'hòstia. Ara parlarem de Satisfyers. Perdoneu, però ha sortit el nou model d'homes. Només us No dic això. fotis. I en vam parlar d'això. Un succionador de... De penis. No sé què hi ha. de penis. Pot... Bueno, Haurem de ficar un pip. pot ser que sigui com una cantimplora d'aigua, algo similar, Sí, o... sí, sí. O pensava, o m'he fumat 8 porros i... Un i no... tamany Vale. força com el que porta el Gerard avui. Bueno, és que potser ho és. Sí. Potser sobra una mica, no? Suís. No sé. Llavors, Wallapop, experiència Buah, Wallapop. jo No sé, tinc moltes jo no hi he experiènces. tractat gaire amb Wallapop, però No. no sé vosaltres, no? Jo venc Doncs, fotiment. No heu lligat mai per Wallapop? No, lligar no. No, Lligar, arribat a aquest no. punt. Doncs mira que és una nova He tendència, vist això gent de que ho ha lligar. intentat i gent que ho ha intentat amb moltes ganes, però Que, Jo, un quan, tio quan, que- quan dius moltes ganes, a què et refereixes? una tia que venia a un sofà i un tio que li diu, bueno, el sofà, ¿cuánto me lo dejas? Sí, I lo la podemos tia, probar, ¿no? A 60 i sí. O què? Sí, tal qual. Mira, és que em sembla que ja l'ha trobat. A veure què tenim per aquí el Bueno, nostre. A veure, Està buscant. A veure, fica-la abans. La d'abans? Què tenim Diu, per aquí? Està güey, ¿dónde Ah, no, podríamos mira. quedar? Aquest és d'uns pantalons. Sí. Era En d'un la sofà. palmera mismo. Sí, però és que ara no el trobaràs. És igual, fem el dels És pantalons igual. mateix, no? Però res, que hi ha gent que ha perdut l'Oremus i ha perdut... Diu, güey, ¿dónde podríamos quedar? Ui, aquesta és molt llarga. Sí, deixa'ns el del Way. Em feia gràcia el Way a mi. El güey, li agrada Deixa-lo. tot. Aquest, no, deixa aquest. Aquest li diu, respondo cuando puedo. Però digues què és l'anunci. És Sí, un de tot. servicio de niñera, que Bueno, això és està- lleig, eh? Clar, És no ha lleig, això, especificat. Hem de 5 vigilar. euros. 5 euros, només. El tio Poquet, li diu, no? estás disponible para hoy, 3 preguntas. Fa, ¿dónde? ¿Dónde? En Valencia. Tot junt. Tot junt. Tot En junt. Valencia. ¿Qué zona? Te ofrezco 50 euros porque nos liemos y me la chupes. ¿Te parece bien? No te quiero ofender. Ojo, no vull te dir, quiero ofender. Un tio molt amable. Molt No, directe. no, Jo no vull ofendre't. I tot molt correcte, vull Jo dir. t'ofereixo 50 euros per una fel·lació, jo no vull ofendre't. Aquest tio està a tope, eh? Aquest tio A està tope! bé. A tope, Ah, a tope! com volies Però- lligar-la, aquesta, eh? Aquest home és un galant, perquè val 5 euros i ell diu, no senyor, a mi em sembla poc, n'ofereixo 50. Això és que has baixat molt el llistó, eh? Hosti, anar a Wallapop amb l'escombra a veure què reculls. Ara que hem vist això, n'heu buscat mai a Wallapop porno? La paraula porno o Wallapop? Albert. A veure. A veure, Ara que tenim la pantalla aquí... jo no sé com hi vaig acabar, però quan busques porno a Wallapop, el que surt són anuncis de gent que no sap escriure en plan vendo televisor por no usar. I t'ho escriuen tot junt. La primera. Placa mira. solar portátil. Tiene unos años, pero muy poco uso. Vendo por Por no no usarla. Pues eso. Ojo, semana a Mac. Ojo, que hi ha un número de telèfon, Clar. l'haurem de censurar, el número de telèfon. Normalment, quan es busca porno i veus que la gent escriu por no Escolteu. usar tot junt, ja acostumes a veure alguna falta d'ortografia severa que, bueno, dius, què acaba de passar? Però és que és molt bo perquè hi posava voy a Barcelona cada semana. O sea, que no sé, al A Mac tanto. final. A Mac semana. Sí. Semana. Semana. Molt bé, és que això de Wallapop és tot una selva, eh? Sí. Llavors, ja per acabar una miqueta aquesta secció, les típiques estafes via mail de la qual cau empresa tantes mares i pares cada any. No heu tingut cap experiència amb alguna d'aquestes? El típic has guanyat un premi, Ah, no, Sí. t'hem donat un no sé què... Sí, o sigui, no caure-hi, però, per exemple, jo que sé, estava dinant i la meva mare dir-me hosti, Jordi, mira, que m'ha arribat un missatge al mòbil que he guanyat un iPhone. Com que has guanyat un iPhone? No sé filla pas, meva? mama? Si no és
participat en res, sempre ho feines, vas a treballar, pim-pim. No, però vull dir, en el sentit de que després mires i veus que tot això és tot superfals. Bueno, o les comptes... A mi m'arriben molt missatges d'Amazon o empreses d'aquestes per e-mail. El empresario. Per mail. Hombre. Llavors et fiquen, oh, tu cuenta ha sido, yo qué sé, has ganado tal o tienes 5 euros de descuento. Però els correus que fiquen és... Correcte, sí. Saps? Cordialmente Amazon, però al correu dius... Jo això no em Sí, sembla de això Això crec que no és A la Amazon. millor no. Me És parece que no Amazon. es Amazon. Sí. El típic missatge d'Instagram que diu soy Leo Messi, dame tu contrasenya. Hòstia, no l'has- sé què. Bueno, El tinc visualitzat jo aquest missatge ara mateix. com no podia ser d'una altra manera. I dit això, doncs, crec que podem començar i fer-nos pas a la següent secció que ens presentarà el nostre company, col·laborador i DJ, Aleix Rodríguez. Let's go! Per si no tenia prou feina, toma. Sí, toma. aquí em falten mans, em falten mans. Doncs, bueno, nois, bàsicament us porto una secció d'això, no?, de les tendències de compra aquí d'Espanya, o més aviat dir que la gent ha acostumat avui en dia a comprar més per internet que anar a la botiga física. Per què creieu? No serà pel Covid, Per què serà? No. No, home, no. No, No, no. És perquè es fa mandar de sortir de casa. Clar, Jo sé que una comoditat, pregunta a home. vosaltres. Vosaltres compreu roba per internet? Sí. O aneu a la botiga? Ahir mateix em van arribar uns pantalons de Nike. No. Uns pantalons. Aquest uns home... pantalons. O compra... Bueno, no sé. Jo crec que té un imperi. És- No, Imperi. però... Aquest home és Amazon. Imperio Gerio És el Bezo. Ojalà. Ja, un aplauso per l'empresario d'èxito. Ho compra tot. Jo el que anava a dir és que som més els millennials, dic més nosaltres perquè som nosaltres. No- els no et Però millennials. pensis, nosaltres no eh? som millennials, ja. No som millennials, nosaltres som millennials, no? Nosaltres no som Nosaltres no som millennials. Generació X. Correcte. Si nosaltres som X o Z, XXX de los sortits que anem. Bueno, jo crec que som un remix entre millennials i... Sí, som una mica de tot i I més. molt de res. De tot i més. Doncs vull dir que ha augmentat més el tant per cent de compres als joves que la gent gran. La gent gran encara va a aquesta botiga, però sí que és cert que ha reduït molt especialment a les botigues de la gent gran. Hola, amic. Volia trucar a l'àvia, Amic, però no... amic. No fa falta, ja ve la Amic. ja ha vingut no, sola. no, no, no. Hola, companys. Escolta una cosa. hola. Jo vaig a comprar el tanga i els sostens. Sí, el tanga. Nen, Sí. per què penses que l'edat que tinc jo? Però vostè a qui li ensenya el tanga, iaia? Ah, jo tinc els pretendents. Jo si miro Wallapop. Bueno. Jo també surto a Wallapop. Bueno, no sé Wallapop. si Bueno, Wallapop. a Wallapop no, jo crec que el diari. Les del diari, poca A on broma. del diari? El diari a la secció al final on les feines. No, allà a les escales no, eh? Ah, O no, sigui, no, allò que no. es moren no senyora, encara, eh? poder la veurem aviat per allà, les Bueno, escales, saps què? Amb el tanga a l'aire, poder. No sé, marxo jo, marxo. Seria El poc tanga, apropiat, amb el eh? tanga a l'aire. En Pau Perquè descansi. Aquesta padrina no està Maria, no sé què, i surt allà una foto amb el tanga, que és, per favor, els nets i la família allà plorant i la dona allà amb el tanga. És la teva padrina, no, Jordi? No. Però la del poble, sí. Bueno, suposo que és de poble. Clar, aquesta et deu padrina, veure sí. tu empaitar els repartidors i deu Clar, pensar, deu jo pensar. també els empaitaré, però per una altra cosa, Vale, per ensenyar-los el tanga. Cada un va lo suyo. Jo només us dic una cosa. Era el dia de Reis, jo acompanyava els Reis amb el cotxe i tot això, i en una casa vaig regalar 7 Satisfiers. No li diré res Sí? més. No. Hòstia. Us ho juro. La casa, sortint d'aquella casa, bueno, tots Clar, radiants. És que aquí a l'estudi que estava mirant, i vaig mirar aquests anteriors dies també per Molt bé, presentar-vos avui, Que ben informat. diuen que bàsicament els productes que s'han quedat més són els de begudes, bàsicament aquests. Tots els altres es fa compra per internet, o sigui, roba, tot el que és accessoris, Satisfyer, televisió, sí. Però és que a més la gent, Electrodomèstics. tu pensa que la gent ha estalviat pasta, perquè tu estàs a casa tancat i vols sortir de festa, però clar, per irte a coca a casa, doncs no és el mateix. Però els aliments i begudes aniràs al súper, és l'únic. és el que deien que serà, quan s'acabi la pandèmia i tot això, serà desenfreno total amb sexe i diners, derroche. Impressionant. Segurament. Sí, sí, sí. Tornarem a quedar pobres, és un ciclo que no s'acaba mai. I Aleix, no sé si vols comentar alguna cosa més, si no, No, jo diria per que mi... per l'efecte de so diria Sí. que donem pas a la secció estrella del programa, les fake news de Jordi Balaguer. Notícies falses. Jo! Toma! Les Vinga, fake vinga, news. Hoy en Les cuarto fake- milenio. Per Jo sóc 50.000 en, euros. jo sóc en Carles Porta i posaré llum. I a la avui us foscor. porta aquesta secció. Que bona. Que grande. Benvinguts a la secció per excel·lència de Ressaca Matinera. Avui us porto un especial incorporat a aquestes compres d'internet. Sabeu quin és el gegant més gran del món amb el món de les compres d'internet? El titan colossal. AliExpress. AliExpress a Xina AliExpress.
Amazon, no? A Europa. No em sona. no em Avui sona. us ensenyo diferents productes visualitzats a les plataformes esmentades, anteriorment o no, i vosaltres m'heu de dir si aquest producte existeix o no. Bé, començarem. Primera imatge, Gerard. Primera imatge. Vale, és l'equip dels Vale. caçafantasmes, d'acord? Ui. Diu que el rang dels K2 metres és per la caça de fantasmes que ajuda a medir els camps electromagnètics per identificar els dispositius que es produeixen d'emissions d'alt nivell i que permet als usuaris prendre mesures informades sobre la limitació de l'exposició. Una cosa, Jordi. Jordi, em pots dir, resumeixo en paraules... Sí, perquè això ho ràpides? posen Bueno, molt. sí, Anava a dir, total, m'ho és per medir. llegeixes en És cristià? per medir. És per medir si tens fantasmes a casa. Si us hi fixeu, és Citroën, de marca. Sí. El doble Citroën. Doble Citroën. Vale, vosaltres què diríeu? Que és cert o fals? Jo crec que sí. Jo crec que en 2021 això és... Sí. És Jo vale. crec que al punt on hem arribat ja la gent ja diu jo vull trobar Vale. fantasmes. Sí. Gerard, Ja m'he si avorrit. tu vas enrere, Sí. a dins d'aquesta carpeta t'he posat la solució número 1, Aquí sí. No. Hòstia. solucions, i diu, la primera és... És verdadera! Correcte! 15,77, tu. I té un preu que es pot assolir bastant, Està d'oferta. És baratot, Pots alliberar, 60% de descompte. pots alliberar la teva família d'un esperit maligne pel mòdic preu de 15,77. Mare O meva. bé, Molt bé, molt bé. també Sí, sí, pots sí. alliberar del tio pesado que a les reunions familiars et diu no, yo he pasado el COVID 80 veces. I li passa això, Clar. vaya, detecció de fantasma. Sí, detecció de fantasma com el següent producte que us presento avui. És un producte que és per molts bastant conegut. Això te'l fa veure, els fantasmes? Sí, clar, tot relacionat, Això diguéssim, ajuda, no? això ajuda bastant. Primer hem trobat uns fantasmes, que són un verdader correcte, és un equip que es ven, i us presento aquesta imatge que es fa anomenar marihuana. És fenomenal. Però- sí, Diuen- perquè diuen- per la pinta... I resulta... No sóc Sembla més herba del pati. I resulta que això es ven per una de les plataformes. És veritat o no és veritat? No, no. Jo diria que això, jo primer... Sí. es Aviam, ven- per Wallapop segur. Ah, bueno. No, però això Això és un sembla cas, es compra un boli i et ve això, no? Sí, exacte. Sí, Això a el Wallapop típic, va passar. el típic. La clàssica trampa. Vosaltres què diríeu? El Que és veritat trampita. o no és veritat que es ven aquest tipus de Això- marihuana per internet? Això és fals. Aquest tipus de marihuana. Jo és que ho he vist per Wallapop, per tant jo dic que sí. Jo m'ho Tu creus creuria, que és veritat? però jo crec que és mentida. Vale, No, Jo també crec que és tampoc, mentida. no és veritat. no és veritat. Però estic... Anem a les solucions, a la segona? No! I resulta que és veritat. Són flores de plantes. Ah, però no és marihuana! Marihuana. No, home, no. Estimat, Home, eh? 1,56 aquesta bossa, ni que sigui inútil. jo Espera, m'ho compro. 1,56 més en viu. Correcte. I 30 grams, 30 grams per bossa. Tant tu. Doncs jo estaria a favor que es vengués aquí droga al Wallapop i a l'Amazonòtic, perquè en aquests temps que corren és perillós sortir al carrer. Correcte. Hem Sabeu, d'evitar el contacte. parlant de droga, ràpidament, sabeu que li van colar al Puigdemont? Oh, El Quim Torra. el Quim Jo vaig veure el Quim allò de Torra. la El Torra, el panaderia. Torra. Això, el Torra. Torra, Menys sí. Què va mal, passar? menys mal. Què va passar? Sí, Que sí. el Torres va obrir com un... Deia, ara faré com promoció de productes d'aquí a la Terra i coses Sí. així. Ah, sí, sí, Unes sí. persones van fer una compte falsa, per si algú no ho ha vist, i li van enviar una foto així maca de productes allà sobre una taula. De que si- pa, que si formatges, pa, no? Sí, Crec que això. sí. I a veure si trobem la imatge. Mentre, No. I allà dins aquella imatge van trobar els autors de la compte que va resultar ser fake i van colar 2 cogollos de marihuana, el qual el president Quim Torra, innocent com és, no va poder detectar i se'l va menjar. O bé, ho va Amb detectar i va patates. dir, sí senyor, producto de la tierra. Exacte. Pa! Això està compilat Correcte. aquí en un camp de Ciutat Badia, m'encanta. Pam. Bé, el mateix. i anem al final, us porto l'últim producte, doncs que aquest ja m'agrada més, Ui, Diu, aquest, és el casc individual per a pollos. Nah, Sí. tremendo. Estem Jo- veient, és estem veient un brutal. pollo És amb un increïble. casc. O sigui, El cas porta una vaca. correcte. Porta el seu animal preferit. Jo a la veient vora. la fotografia, ara mateix tinc necessitat de comprar un pollo i el casc. Clar, però és que Bona publicitat. no sé què us sembla si és veritat o no és veritat aquesta imatge. Espero que sí, perquè si Jo ho és, espero compro que un sigui pollo i el veritat. casc. Sí, espero que sigui veritat. Això podria ser una mica de Gerard, Photoshop. aguantem. Sí, tot i que tenint És que en compte sona els una altres- mica- Tenint en compte que els altres dos eren de Us, veritat, jo crec que us hauríeu de fixar una mica com està És que posat el el casc està molt per sobre. O sigui, A veure, Gerard, però si aviam, pots fer una mica Vull de dir, sí, zoom. el casco no s'aguanta per si, cap lloc. si a l'Express fan les imatges esses de la funda del telèfon que no està ni ben ficada, A veure. I està Sí, com sí, que sí. li surt molt per aquí als costats. No? A més, com per- s'aguanta, se li posa Sí. directament. Ai, No, ara. No. Nah, és que tremendo jo crec que és pollo, molt eh? fake, eh? Bueno, Tremendo doncs pollo. anem a comprovar-ho, anem a comprovar-ho. Ah, jo Jo crec que necessito això és això. una mica de muntatge, una mica mal fet, Aviam. però... I... Sí. No! Senyors i senyors, és que es ven el Es ven a l'Express. Protector divertido. De 2 a 7 euros i hi ha de diferents peces va, i tamanyos. Per, Sombrero de per pájaro, tamanyos, que si increïble. O sigui, que és un pollo des de molt gros, pollito a
Pollón. exacte. Per 4 euros tens un bon accessori per la teva No sé quin mascota. tipus de cachondeo és aquest, Però impressionant, eh? Veieu que és un osset, la vaca, el que és el... A veure si no sé si és un porquet o alguna cosa així, però més o menys... Sí, jo crec allò que diuen de per què la gallina cruzó la carretera, no sé, tindrà les seves raons, però si ho fa, que ho faci protegida, Sí, com ha de sí. ser. I per protegir els nostres espectadors de futures malalties, em sembla que toca despedir-nos. Ostres, com ho ha lligat, Ja. com ho ha lligat. És tremendo. Perdona, és impressionant, eh? Gràcies, Impressionant, sí, tio. gràcies. Impressionant. I he pensat, com que no m'agrada gaire despedir els programes, he pensat que cada dia, quan toqui acabar, Por diré no algú de vosaltres despedirlo. random i us toca a vosaltres despedir el programa. No sé què us sembla, però em sembla que avui, per exemple, tenint en compte que això forma part d'un projecte que porta el seu nom, avui despedirà el programa el nostre company Albert Solaner. Per això porta el meu nom, Ressaca Matinera porta el meu nom. No, Bueno, cada matí tens ressaca. no tens el mèrit perquè no fots una... Bueno, és igual, el despedeix. El programa... Despedeix el programa, Vale, sisplau. como diría la gente de Wallapop, por no molestar más, hasta la semana que viene. Adéu, família! Oh my God, oh my God.